Bon dia. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest acte en record de Pompeu Fabra, que va néixer tal dia com avui, fa 150 anys. Enguany celebrem l'any Fabra amb una implicació important de la Generalitat de Catalunya, de l'Institut i de moltes altres entitats. I ens ha semblat que calia recordar aquest fet, que normalment quan obrim la Viquipèdia surt ràpidament el dia que va néixer, com dic, fa 150 anys, però l'any Fabra commemora també altres dues dates rodones. Per un cantó, fa 100 anys que va sortir, ja no aquest dia, però fa 100 anys, el 1918, que va sortir la gramàtica, que es publicava la gramàtica de Pompeu Fabra, en una època d'esplendor per ell, per la feina que havia fet, en una època importantíssima per la llengua catalana, no cal dir-ho, i també celebrem, potser no caldria dir celebrar, commemorem els 70 anys de la seva mort en una situació molt diferent, en l'exili, en la misèria més absoluta, a Prada de Conflent, que és on està enterrat. Pompeu Fabra és un homenot d'aquest país, no només pel que va fer per la llengua, sobretot pel que va fer per la llengua, però va fer moltes altres coses. Se'l recorda com un impulsor, per exemple, de les federacions esportives catalanes. Se'l recorda com un activista a Palestra, com un conferenciant, com a president de l'Ateneu. Va ser també, naturalment, president de la secció filològica i, per torn, de l'Institut. Se'l recorda menys com allò que era, segons deia el seu títol universitari, com a enginyer químic, perquè, malgrat que exercia de professor d'enginyeria química a Bilbao, tenia al cap la llengua i em penso que va ser a Bilbao on va treballar i va produir més de les seves obres lingüístiques. Per tot això, per recordar què va fer, per recordar l'important obra que va fer de redreç, de recuperació, de transformació de la llengua catalana, que en el seu moment doncs, era considerada una llengua de segona, amb una llengua de cultura, és la raó per la qual totes les institucions que he esmentat, encapçalades per la Generalitat de Catalunya, pel Departament de Cultura i la Direcció General de Política Lingüística, ens hem posat d'acord per celebrar, com Déu mana, esperem que sigui com Déu mana, almenys la previsió és aquesta, l'any Fabra. I avui doncs, teníem aquest petit acte de recordatori d'aquest naixement fa 150 anys. La senyora Teresa Cabré, que és la presidenta de l'Associació Filològica, dirà coses més concretes sobre l'any Fabra. Endavant. Ens havíem de reunir avui, precisament el dia que Fabra hauria fet 150 anys. Demà tenim l'obertura oficial de l'any Fabra, però avui era el dia de l'aniversari i allò que en principi havia estat plantejat des de l'efecte, una iniciativa del bon amic Jordi Mir, que va participar en l'organització del centenari de Fabra, una idea doncs petita, emocional i d'amics, d'homenatge i ofrena a Fabra, ha anat agafant cos i jo penso que és bo que l'hagi agafat i que avui siguem molts, tots els que estem aquí reunits, celebrant o retent homenatge al dia del 150è aniversari de Pompeu Fabra. És un deute moral que tenim de celebrar cada any, si pot ser, però més en aquestes dates o en aquests períodes assenyalats, de celebrar que haguéssim tingut un Pompeu Fabra. És tan important que se l'ha batejat com el codificador del català modern. La figura de Fabra és una figura que va rebre reconeixement en el seu temps, que continua amb el reconeixement ara. És una figura, però, que mereix, jo crec, un estudi més aprofundit. És a dir,
que en un moment determinat, donada la seva, el seu caràcter calidoscòpic, s'ha de començar a aprofundir faceta a faceta de Fabra, perquè Fabra és realment una figura singular. Però Fabra també és una figura que encara no la tenim ben explicada. La tenim explicada des del punt de vista gramatical, la tenim explicada des del punt de vista històric, però la tenim encara poc explicada des del punt de vista personal. A mi personalment, en aquest cas és una opinió personal, em sorprèn sentir parlar al mateix temps de la humilitat de Fabra, però alhora de la seva convicció que era ell que havia de conduir la llengua catalana, convicció que va fer que tingués algunes topades en el si de l'Institut d'Estudis Catalans, tots pensem en el tema Alcover, però que també s'imposés d'una forma tan segura, sabent que ell era el que en sabia més, i això s'ha publicat a diverses biografies. Jo crec que aquest any Fabra, a part que ens ha de servir per homenatjar-lo, òbviament, perquè si no, no seríem on som, ens ha de servir també per començar a sentir interès a aprofundir en les diverses facetes de Fabra que encara no s'han tocat. És un deure moral que també tenim els que ens dediquem a l'estudi de la llengua catalana i sobretot els que es dediquen a la biografia de Fabra. He dit abans que Fabra ja va ser una figura molt reconeguda en el seu temps gràcies a la publicació de les normes ortogràfiques, que el mateix Josep Pla va dir que Fabra era l'únic que la història havia aconseguit d'imposar allò que s'havia proposat, i això és cert, però que nosaltres, des de l'etapa actual, podem dir que l'any 1978 no hauríem pogut començar a caminar si no hi hagués hagut aquesta obra de Fabra. L'any 78, quan vam recuperar les institucions, vam poder començar el procés de normalització del català, tant des del punt de vista del codi com des del punt de vista de l'estatus, perquè hi havia hagut la petjada de Fabra. Fabra ens va deixar una obra a punt per poder-la actualitzar. I aquest és el deure que des de l'Institut intentem fer en el nostre dia a dia, anar actualitzant l'obra de Fabra. Ja que el president m'encomana que parli una mica de la celebració de l'any Fabra, us podem avançar, però tot i això ja sortirà publicat, us podem avançar que l'Institut es proposa de fer tot un seguit d'iniciatives de celebració d'aquest any Fabra, ja sigui en la presentació de projectes que s'han elaborat al llarg de tot l'any 1917, com pot ser l'obertura del portal Fabra, que ens permetrà accedir a l'obra digitalitzada de Fabra, cosa que és boníssim per a les persones que estan interessats en l'estil i en les idees gramaticals de Fabra, la presentació aquí a l'Institut de la Història Il·lustrada d'Oriol Quera i Gemma Pauner, Fabra, l'aventura de la llengua, però també altres iniciatives, una de les quals serà la celebració d'un simposi que esperem que sigui a la tardor i en el qual celebrarem Fabra en relació amb l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies perquè entre tots fem pinya per homenatjar avui el que és una figura imprescindible. Sí, gràcies. Una figura imprescindible de la nostra realitat. I ara passem la paraula al senyor Jordi Mir, que ens glossarà la figura de Pompeu Fabra. Déu vos guard. President, directora general, amics tots. Avui voldria creure, idealment, que fos en aquest mateix moment, fa 150 anys, que va néixer Pompeu Fabra. Podria ser que fos ara. Es desconeix aquest aspecte. I allò que ho fa transcendent és que crec que va néixer un home providencial. Providencial perquè a hores d'ara, i no és poca cosa, puguem sentir l'orgull íntim de poder-nos manifestar en una llengua que ens honora i que forma part amb tota dignitat del patrimoni cultural mundial. He de dir que em semblaria una gosadia, però,
aprofitar aquesta ocasió i aquesta casa per recordar l'excelsitud ben manifesta i sabuda de Fabra com a lingüista i, com encertadament s'ha convingut a dir, seny ordenador de la nostra llengua. Però com que reflexionar sobre la seva figura sempre ens porta a aquest exercici que tanta falta ens fa i que massa sovint no sabem dur a terme, que és reforçar la nostra autoestima, no em sé estar d'aprofitar aquests moments que tan amablement m'han estat oferts per recordar un aspecte del seu capteniment cívic en el qual ens hauríem d'emmirallar sempre. Em refereixo, així de senzill, al seu sentit de pàtria. Sense anar a furgar en etapes anteriors, és en l'any del retorn a Catalunya, 1912, quan podem considerar que demostra d'una manera manifesta aquest sentiment. A Bilbao tenia una manera fixa d'assegurar el manteniment de la família i no va dubtar a tornar, tot i que això no era tan segur que ho aconseguís, però convençut que fent-ho podia fer un servei al país que considerava necessari. A partir d'allí, i ja immergit del tot en la societat catalana, es manifesta d'una manera continuada en aquesta actitud. Per exemple, i buscant de punts referencials, el 1924, amb la dictadura instaurada, signa una carta compromesa en suport del professor belga del Laboratori de Psicologia Experimental de Barcelona, Georg Dusselhauer, amb el resultat de ser destituït de la càtedra de llengua catalana que Prat de la Riba havia creat justament al moment del seu retorn a Barcelona, la qual cosa fa que se li compliqués molt el seu suport econòmic. Aquesta càtedra no la recuperaria fins al novembre de 1932 a la Universitat de Barcelona. El 1926 li és oferta una de les places de la Real Acadèmia de la Llengua, proposta aparentment avantatjosa, que no accepta. L'any 1930 assumeix, amb el compromís que això exigia, la presidència de l'entitat catalanista Palestra, i el dia 30 de novembre en fa el discurs inaugural contundent al Palau de la Música Catalana. Ja sortirà, sí. Ara. El dia 27 d'octubre de 1934 és empresonat, d'una manera injustificada, com encara ara estem sotmesos a suportar, arran dels fets del 6 d'octubre i en tant que president del Patronat de la Universitat Autònoma de Barcelona, del qual queden suspeses les funcions fins al 14 de febrer de 1936. D'una manera habitual, signa manifestos compromesos i pren actituds concretes en aquesta línia de coherència, com són, per exemple, el que per un estricte sentit de servei a la societat i suposadament sense cap ambició i amb la confiança de no haver-hi de dedicar més atenció, accepta l'any 1913 de participar en les eleccions municipals del districte 8è de Barcelona i el 1931 ho feu en la candidatura del Partit Catalanista Republicà a les eleccions a diputat de les Corts Constituents. No ens en sabem fer gaire càrrec de la voluntat o de l'interès que hi tenia, però, en fi, ho va fer. Tota aquesta presa constant de posicions cíviques marcades per un signe de catalanitat, l'any 1939 li va comportar l'exili, un exili també tan iniq com els que encara ara ens tenallen, que va suportar amb una gran dignitat i que havia d'acompanyar-lo fins a la mort. Cal dir, això sí, que durant aquells anys tristos va gaudir d'una gran consideració per part del conjunt de companys exiliats i va ser objecte de diversos homenatges fins a arribar al que se li va retre el 29 de febrer de 1948 a Prada
amb motiu dels 80 anys. En aquell moment li va ser oferta pel president Irla la medalla d'or de la Generalitat, encunyada per iniciativa popular amb objectes aportats pels exiliats de totes les comunitats catalanes d'Europa i d'Amèrica. Durant aquells anys, la seva trajectòria i la seva consciència no havien canviat. El 1942 encara havia anat a Montpellier, de Montpellier a Marsella, en un gest altament simbòlic, per acomiadar companys que se n'anaven a Xile després d'haver rebutjat l'oferiment que entre tots li havien fet d'acompanyar-los i manifestant la intenció de quedar-se per buscar l'opció d'instal·lar-se en terra catalana amb la voluntat de no moure-se'n. El dia 14 de setembre de 1946 accepta a formar part del govern de la Generalitat presidit per Josep Irla, amb Carles Pissunyer, Antoni Rovira i Virgili, Josep Carné, Josep Comorera i Josep Xirau com a companys consellers. I encara, en un darrer i significatiu signe d'integritat insubornable, el 27 de novembre de 1947 es va traslladar penosament a Andorra per fer testament perquè era l'únic lloc on li era possible de fer-lo en català. Quan repassem la trajectòria de tota la seva vida guiada per aquestes actituds que revelen la seva integritat, queda per damunt de tot i com una constant l'objectiu de tota la vida que va ser de treballar incansablement per ennoblir i divulgar la nostra llengua a tots els nivells. Un exemple d'aquest neguit noble en el temps pot ser constatar com en un mateix moment inicial ja es preocupava de distingir-se com un lingüista de projecció internacional publicant articles a la prestigiosa Revue Hispanique i paral·lelament s'esplaiava a fer el seu modern i ben pensat sil·labari català amb la voluntat d'acostar el coneixement de la llengua als infants. I això té el contrapunt més colpidor quan veiem que la mort el va sobtar quan redactava el capítol 23 dels 25 que havia previst per al curset per correspondència que la Generalitat va oferir aquell any 1948 als exiliats de tot el món. Es pot ben dir, doncs, que al llarg de tota la vida, des dels 17 anys, quan ja va enllestir el seu prematur ensaio de català moderno, fins a l'esforç que va dedicar a configurar aquest darrer curset, la seva voluntat d'escarrassar-se en l'estudi i la divulgació de la llengua no va decaure. Aquesta ve a ser i és la fibra de Fabra. Una fibra que és latent, que ens compromet a tots i que ell va mantenir sempre i en tot moment, aprofitant totes les circumstàncies per fer-la evident. Una mostra mínima però significativa en pot ser una bona confirmació. A Sant Feliu de Codines, on solia passar l'estiu, l'any 1924, quan es feien les coses bé, li van demanar uns mots per encapçalar el programa de la Festa Major. Permeteu-me que li doni la paraula, manllevant-ne el paràgraf inicial, perquè em sembla que resumeix amb contundència l'esperit i la vigència d'aquesta fibra que ens ha de guiar i ens compromet a tots. Ens hi diu: no podem perdre la fe en Catalunya. Els homes passen, la pàtria resta. I cal encara tenir una visió ampla i enlairada dels objectius de la nostra lluita. No és pas exclusivament per a l'obtenció de la llibertat de Catalunya ni per a assolir un major grau de cultura, de justícia i de benestar en la vida dels catalans. És més que això. Catalunya té alts destins a obtenir. Gràcies. Agraeixo a l'Institut
que el dia exacte, potser no el moment, però el dia exacte en què va néixer Pompeu Fabra, ara fa 150 anys, aquí, a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, d'una manera senzilla, emotiva i noble, ho celebrem i ho commemorem. Felicitats per l'acte i felicitats al país per haver-nos decidit conjuntament a commemorar l'any Fabra per tot el que això significa. Com vostès saben, el govern en sessió, remarco la sessió pel moment en què va ser aprovat el govern en ple, va aprovar el 29 d'agost de commemorar l'any Fabra. I la voluntat del govern és justament això, fer conèixer Fabra en totes les seves facetes, com deia la presidenta, en totes l'hem conegut, hem conegut la seva obra ingent, tècnicament admirable, com deia Solà, però potser encara ens queda espai per conèixer. Però sobretot ens queda espai per fer conèixer el conjunt de la societat aquest referent complet que va ser Fabra, perquè va ser lexicògraf, va ser gramàtic, va ser polític, va ser activista, va ser una persona, un ciutadà compromès amb les entitats, evidentment amb la llengua, perquè hi va dedicar la vida, però també amb les entitats culturals, socials, polítiques, de tota mena. Per tant, com deia el professor Mir, va ser un gran patriota. La seva obra va ser una obra de patriota i la seva vida també ho va ser. I jo crec que com a govern, però també com a país, com a societat, hem de retre-li homenatge i n'hem de fer memòria. Crec, però, també i sobretot, que a més de fer-ne memòria i de conèixer en molta més profunditat qui va ser i què va fer i quin va ser el seu llegat, hem de fer-nos mereixedors d'aquest llegat. I per tant celebrem, sobretot, aquest any Fabra per dir a tothom que la llengua catalana és la llengua d'aquest país i de tot el domini lingüístic, que és la llengua catalana que és pròpia de tot el territori de terres de parla catalana i que volem continuar que sigui així i que treballem perquè això sigui així i que aquesta llengua sigui la llengua de tots els catalans, tinguin la llengua que tinguin per origen, i que aquesta és també la voluntat de celebració de l'any Fabra, perquè ell sabia bé que a més de requerir en aquell moment una articulació de la llengua des d'un punt de vista tècnic, anotant, enregistrant, definint, exemplificant aquesta feina de filòleg tan ben feta, excel·lent que va fer, sabia sobretot que això ho feia perquè la llengua és un fet social. I aquesta a mi em sembla que és la gran gràcia de Fabra. No només va treballar com un gran filòleg, sinó que va treballar amb aquesta gran visió, que és la visió que tenim des del punt de vista de país, des del punt de vista de política lingüística. La llengua és un fet social i això és el que nosaltres volem que sigui, una llengua de tots i per a tots. Comencem, hem començat, com hem apuntat, amb algunes actuacions ja de l'any Fabra, continuem omplint l'any Fabra i que tots celebrem amb aquesta finalitat de fer que sigui una llengua de tots i per a tothom. Moltes gràcies. Gràcies. Demanaré ara als representants de les 5 seccions de l'Institut que vinguin per oferir en l'efígie de Fabra aquesta corona de llorer.
Sentirem ara la veu de Pompeu Fabra, responent a Joan Fuster i a Josep Maria Llompart. Forma part, aquest fragment que sentiran, del disc homenatge en el centenari de Pompeu Fabra, fa 50 anys. Aquest disc va ser editat l'any 68 per Concèntric i l'Institut del Post. I està al fons Pompeu Fabra, de Jordi Mir. Dèiem una vegada a un escriptor valencià: nosaltres, catalans, no desitjaríem altra cosa sinó que emprenguéssiu una obra de forta depuració del vostre idioma, encara que no us preocupéssiu gens d'acostar-vos al nostre català, que tractéssiu de descastellanitzar el valencià i de redreçar-lo i d'enriquir-lo, procurant acostar-lo al valencià dels vostres grans escriptors medievals. Així, tot fent una obra purament valencianista, us trobaríeu haver fet una obra catalanista, d'acostament al nostre català. Elevant la vostra llengua escrita per damunt dels parlars valencians actuals, recolzant-la en el valencià del segle XV, produiríeu un valencià que no seria pas una llengua altra que la catalana nostra, sinó la modalitat valenciana de la llengua catalana al costat de la nostra modalitat catalana i de la modalitat balear. Molts valencians i balears creuen encara que l'obra d'unificació del català escrit suposaria la supeditació de llurs varietats dialectals al català de Catalunya. No, no es pretén de supeditar cap varietat a una altra. Es tracta simplement que dins cadascuna de les tres grans regions de llengua catalana es realitzi una obra de depuració, de redreçament de la llengua. Cadascuna d'elles té els seus clàssics dins la nostra literatura antiga, que cadascuna els prengui com a models per depurar i redreçar la seva varietat dialectal. I això sol faria que, sense sortir-nos els uns i els altres del nostre català, ens trobaríem escrivint modalitats no pas molt diferents d'una sola llengua literària. Eliminats dins cada varietat els castellanismes de lèxic i de sintaxi, reintroduïdes en la llengua escrita les paraules i les construccions perdudes durant els segles de decadència literària, enriquida la llengua escrita amb els mots i girs que ens ofereixen els diferents parlars actuals, bandejades les mil corrupteles que hi pululen, evitades les grafies consagradores de pronúncies merament dialectals, les diferències que encara trobaríem entre el català de Catalunya, el català de València i el català de les Illes es reduirien a unes quantes divergències morfològiques, les quals, per llur nombre i per llur importància, no justificarien pas de parlar, com encara alguns parlen, d'una llengua valenciana i d'una llengua mallorquina enfront d'una llengua catalana. Bé, acabem aquí l'acte. Moltes gràcies per la seva assistència. En sortir podran recollir un exemplar de la semblança sobre Pompeu Fabra que l'Institut va editar fa uns anys i una postal amb aquella frase que segurament tots tenen in mente, que en Fabra ens ha fet recordar tantes vegades. Gràcies.